Ens trobem aquí a la plaça de l'Església. Sovint, els que hi passem cada dia, desestimem el valor estètic de les pintures i dels components artístics de l'edifici. I bé, avui ens hem proposat de conèixer, aprofunditzar una mica en el coneixement d'almenys algunes de les pintures que hi ha dins del temple. Estem esperant el senyor Jordi Vilarrufes, que entre l'any 48 i el 53 va pintar alguns dels retaules de les capelles de l'Església, així com també l'altar del Sagrat Cor. Com us he dit, ens trobem amb en Jordi Vilarrufes. Ell és un dels artífexs de les pintures del nostre temple. I bé, per començar, si no li sembla malament, faria una introducció als redós de la seva persona. Bé, el senyor Jordi Vilarrufes és fill del famós il·lustrador Joan Viladivori. També germà d'en Cesc, el conegut dibuixant i pintor, i també més conegut com a Ninotaire, de dibuixets de vinyetes, que, si no m'equivoco, publica... Va fer a varis diaris, eh? Publica diàriament, sí. Bé, el senyor Vilarrufes es donà a conèixer l'any 48 en diversos concursos i vers l'any 1951 ja exposava. Té obres a la capella del Col·legi de Sant Francesc Borja de Sant Cugat del Vallès, composicions murals a la seu de l'ONCE, a les Llars Mundet i a la secció d'art contemporani del Museu Nacional d'Art de Catalunya. També diverses vidrieres de seus d'entitats barcelonines i també cal dir que fou professor de l'Escola Massana, l'Escola d'Artes Suntuàries de la Massana de Barcelona, des de l'any 52. S'ha especialitzat a partir de la tècnica del retaule medieval, actualitzant les característiques pròpies d'aquest art. També actualitzant, sobretot, la temàtica i l'estil. Les seves composicions desenvolupen temes de figura, símbols i abstraccions, dels quals l'impacte visual rau en l'actualització de la tècnica, el treball pictòric, sobretot destacant les aplicacions de pa d'or i d'argent i també fent servir els brunyits i altres elements propis de la tècnica del retaule. Concretament, a Vilassar de Mar, el senyor Jordi Vilarrufes començà a treballar vers l'any 1948. Va treballar en l'envelliment de la nostra parròquia i va pintar algunes de les capelles laterals, els retaules de les capelles, i l'altar del Sagrat Cor l'any 50. Concretament, l'any 48 va pintar la capella de Sant Isidre, l'any següent, el 49, la de la Mare de Déu del Carme, i la capella de la Mare de Déu del Roser, que fou l'última de les seves obres aquí a Vilassar, l'any 53. Ara ja callo. Senyor Vilarrufes, per començar, com està? Bé? Per ara bé. Bueno, ens conservem bé. Esperem que al final de l'entrevista encara es digui... A veure... Si no millor, almenys... Suposo que sí. Doncs bé. A veure... Com el van contractar vostè per pintar aquí a l'església nostra de Vilassar?
Havia acabat els estudis de l'Escola Massana, havia fet alguna exposició col·lectiva en algun lloc, i el pintor Darius Vilàs, que també té un retaule aquí, va presentar-me a l'arquitecte Ribes, perquè sabia que li interessaven retaules en aquesta església. Vaig entrar en contacte amb ell, li vaig fer alguns esbossos, alguns projectes, i va acceptar la meva col·laboració, i també d'acord amb el rector que llavors hi havia aquí, i vaig començar a treballar. El primer, perquè veu que eren els primers que pagaven, eren els pagesos de Vilassar, i per tant el Sant Isidre va ser el primer que vaig fer. Cada capella té un retaule i el tríptic i dos capelles i dos laterals. Per tant, hi ha cinc sants a cada capella. O sigui, vaig haver de començar a estudiar una mica la simbologia cristiana, que sempre m'ha interessat molt al principi que treballava. Parli'ns ara de l'arquitecte. L'arquitecte, de fet, no ho vaig conèixer excessivament. Simplement a través de l'encàrrec que va fer-me, les seves entrevistes que anàvem fent, de la forma que em anava orientant amb la temàtica, posant-nos molt bé d'acord amb els materials que s'havien de fer, perquè havien de ser materials nobles, tal com corresponien en el moment de la tècnica aquesta, i per tant, per part seva, totes les facilitats per poder fer la feina aquesta. O sigui que vaig quedar molt content d'haver pogut col·laborar amb la Greta Ribes, perquè va fer un projecte molt interessant amb aquesta església. Era molt mirat, perquè vostè em va comentar que... Sí, ell, la fusta, algunes vegades me la preparava ell, perquè en aquell moment... Esclar, un retaule de fusta, en aquell moment la tècnica aquí a Barcelona era més aviat pobra, no? I per tant els contraplacats que ara existeixen no existien en aquell moment. I per tant la fusta se la feia preparar en base de llistonat, contraplacat, perquè resistés la mullena que representa la preparació de la taula, els retaules, O sigui que, a més, tota la part arquitectònica que envolta la taula se'n cuidava ell de fer-ho fer ben fet, I pel que fa a les obres de Vilassar, són més aviat acadèmiques, no? D'un decorativisme realista, quasi fred, d'unes figures gairebé hieràtiques, molt sèries. A què es deu aquest academicisme? És fruit de l'encàrrec del senyor rector, de mossèn Joan Roig, que sabem que era un home així auster, eixut, o bé simplement doncs, es deuen al fet que vostè pràcticament acabava de sortir de l'escola i per tant encara estava molt... En certa manera has trobat molt bé els adjectius, Els adjectius estan molt trobats, El fet de sortir de l'escola, en aquell moment l'escola era molt rígida en quant al procés pedagògic, Tot havia estat molt ben estudiat, molt ben estructurat, i per tant, a part de que a l'època suportava, i el tipus d'església suportava. Per tant, la cosa, l'encarregar un retaule actual en aquell moment, naturalment, però la tècnica era la mateixa tècnica en què es feien els retaules gòtics, això et lligava una miqueta, i per tant, vaig creure que aquesta forma hieràtica que anomenes potser era la més adequada per representar un retaule. Els retaules, quan s'han representat d'una forma d'imatges soles, no han tingut massa moviment. Per tant, s'ha continuat aquesta forma hieràtica que has esmentat. Sí, és d'un excessiu estudi acadèmic, almenys en aquest moment. Aquestes obres són molt diferents a les seves obres actuals. No tenen res a veure, no tenen res a veure. De suposar per això que aquestes d'aquí no li agraden, amb tota llibertat ho pot dir, És que si ho dic, potser s'enfadarà algú, no? El senyor rector no crec. Avui no faria això ni de bon tros, perquè no es fa. No es fa, vale. M'agraden en quan veig l'esforç que hi havia tècnicament per resoldre una sèrie de problemes, i per tant hi ha solucions tècniques decorativament i pictòricament molt ben solucionades, i en tant, si bé el concepte de l'estil no respon a el que jo crec que hauria de ser en aquest moment ni més posteriorment a l'art religiós, però en aquell moment es feia entre altres estils, es feia aquest aquí, possiblement en altres llocs d'Europa la cosa és molt més avançada, però aquí se seguia un estil més o menys així. Fixem-nos que els altres altars que hi ha que no són fets veus
responen també a una idea bastant semblant a la meva, eh? Per tant, ara, tècnicament, el meu respon molt a un coneixement que llavors tenia jo dels recursos de la tècnica, o que començava a tenir, perquè després s'ha evolucionant, eh? Tècnicament, estilísticament, com definiria el seu art de llavors? Era un art realista. Una reproducció, una idea realística amb aquest intent, doncs, de que hi hagués aquesta mica de misticisme que requereix una religiosa, eh? I ara, però, com definiria el seu art actual, el que fa ara, el de maduresa? Bé, és que l'art actual... Bé, no, vist que veure, les definicions que hi ha als diccionaris no li agraden, per tant, vostè mateix... Considero que avui en dia la tècnica del retaule és l'obra realitzada amb la mateixa tècnica amb què realitzaven els retaules gòtics, amb la fusta preparada, amb la pintura, el tremp d'ou, com que són fins al tremp d'ou, que és que s'utilitzava, i l'utilització dels pans d'hort i d'argent. Aquesta és la característica. Naturalment, actualment, l'obra meva ha anat evolucionant intentant al màxim partir d'aquesta tècnica, sense defugir de la tècnica, treure el màxim partit. I cada obra que he anat fent ha representat un estudi de veure què més puc aconseguir amb aquesta tècnica. Tot aquest realisme fred i acurat, d'això n'he apartat totalment. Mm-hmm. La cosa és molt més simple, molt més diguem-ne, abstracta, perquè les altres que un disfruta més és quan treu el màxim partit de la tècnica sense que representi res. No cal que hi hagi representació anecdòtica, sinó simplement el màxim partit del que pot donar-se la tècnica, tant amb el color com amb la textura, com amb la qualitat, com amb l'aplicació de l'hort. Actualment, com que existeix una hort imitació que s'oxida, en certs moments pot interessar precipitar l'oxidació de l'hort, com l'oxidació de la plata, per aconseguir noves qualitats. Per tant, vostè sempre treballa a partir dels mateixos materials. El material sempre el mateix, eh? El mateix, eh? La fusta, la preparació d'en blanc d'Espanya i cola de conill, la preparació del bol, que és la matèria, la preparació del coixí que permet que l'aplicació del full d'or després puguis brunyir-lo i puguis cisellar-lo i puguis treballar-lo, i això, quan utilitzo sempre aquesta mateixa tècnica, amb tota la llibertat. Perquè dius, bé, no, la tècnica és un fi, però no és l'important, és la tècnica mal feta té molt interès, moltes vegades, No és la correcció tècnica la que val. Tornem ara al comitent, a mossèn Joan Roig. Era un home, ja ho hem comentat, d'idees i conviccions fermes. Li causava alguna ingerència intrusiva a la seva feina? O era tolerant i li deixava fer? Bé, per un cantó, l'arquitecte havia de ser la cosa correcta, i el senyor rector volia que normalment la cosa fossin macos, que la verge fos guapa, i que el nen Jesús fos maco. D'acord. Amb aquí no tinc res que dir, m'he trobat altres vegades, no era jove, i es va fixar en unes coses que realment em van sobtar. Per exemple, quan vaig tenir que fer el Sant Cristòfol passa el riu amb el nen Jesús a coll, li vaig tenir que allargar la túnica perquè se li veia el genoll. Vaig tenir que allargar la túnica per tapar el genoll. No podia ser, home. En un poble de platja, A Santa Helena, asseguda, el plec de la túnica potser li marcava massa la cuixa. Són amb les dues úniques coses en què la moral seva en aquell moment em va fer retifar una cosa, Ja no eren temps de censura. No, i em suposo que... No sé si va estar al Vaticà, però si hagués vist el cavaller Sixtina s'hauria espantat, potser, I hauria agafat un currículum. Potser sí, No s'ha de confondre les coses, Però, en fi, era aquella època i això, i, en fi, es va resoldre, Com el tractava? El tractava bé? Bé, sí. No hi havia problemes, No hi havia problemes, S'escatimava en la qualitat i la quantitat? No. Amb això no s'hi va fixar. Ni ell ni l'arquitecte s'hi van ficar. S'havia deixat el material correcte bo, per tant, no hi havia problemes, Si no l'erro, comptava vostè només amb 24 anys. Suposo, quan va venir a pintar aquí a Vilassar. Sí,
Era un fet comú contractar pintors tan joves que acaben suposo que sí, vull dir, sí. Però que no sigui modèstia, sí, això, eh? Si s'havia de fer una obra i es trobava l'artista que en aquell moment podia fer-ho, doncs suposo que s'encarregava, eh? Recorda el preu total de les pintures? No ho recordo. No ho recordo. Segurament que farien riure ara, eh? Però bé, és igual. Estaven ben pagades, eh? Sí, perquè un dia, per curiositat, vaig anar mirant preus de les seves obres actuals i vaig pensar, bueno, no t'ho pots permetre. Diu, quant de temps va dedicar a enllestir les pintures? Sé que fa de mal dir. Fa de mal dir. Eren complicades perquè realment les feia més ben fetes, eh? Vull dir, tot, pensa que especialment amb l'altar del Sagrat Cor, que hi ha diverses figures, tenia model, per representar les coses, ho feien d'una forma tal com es feia a l'escola, vull dir, quan hi havia una figura, primer es feia el punt, l'estudi amb el nu i després el ropatge, vull dir, perquè s'adoptés, vull dir, la cosa està, i per tant és lenta, la preparació tècnicament és lenta, el dibuix tal com, llavors el fet també era lent. No puc parlar de temps, però són mesos, de cada obra d'aquestes, són mesos de feina, sí. Doncs bé, ara si li sembla bé, doncs passaríem a nau central, bueno, a les capelles, a comentar les pintures. Podem comentar alguna cosa, d'acord. D'acord. Bé, ara ens trobem a la capella de Sant Isidre, que és la primera que va pintar el senyor Vilarrufes, recordem, el 1948. Llavors, vostè mateix, si ens vol comentar. Mira, aquesta, el primer imatgeria de la que estic més content, potser és aquest sant. A més, sí, inclús, recordo que el cap, sóc jo davant del mirall, El model del cap era jo mateix. Podia ser un autorretrat, eh? És un autorretrat. Una curiositat. Sí. La tècnica, doncs la tècnica, la pintura del Tremp d'Ou, amb els ponts daurats, el sant aquest. I aquest és el sant Cristòfol, que li vaig haver d'allargar la faldilla i la túnica, perquè li tapés el genoll, perquè no era moralment correcte. Home, perquè és que se li veiés el genoll, potser era... Aquesta és potser el més fred encara dels retaules, Els que jo on estic més satisfet són els que podrem comentar de les verges, Aquest no és el... és el primer, eh? El primer. 24 anys. Són més interessants els altres, Bé, aquesta la va pintar l'any següent, l'any 49. Continua veient-se un estil semblant aquell, Aquest excés de realisme, amb els plegats, tot plegat, que hi ha. Ara la tècnica és interessant, Això que en diem, això és, aquí hi ha or a sota, hi ha color a sobre, llavors es ratlla i surt l'or de sota, O sigui que a sota hi ha or, llavors rasques i surt l'or de sota, se'n diu el llamat d'això, O sigui, correspon a una filigrana tècnica molt interessant, Molt interessant. Santa Rosa de Lima. Ah, que Santa Rosa de Lima és aquesta. I aquesta és la Santa Helena. Que és la del plec. Que el plec tenia que dibuixar que duia problemes, Una mica la cuixa, perquè se li veia massa la cuixa, aquesta, També la tècnica. Aquí és molt interessant doncs la tècnica. Doncs és ben bé que em sembla que el senyor rector tenia una imaginació, perquè aquesta la cuixa, no? Home, potser està dissimulada, que ara ja, Que ja vaig dissimular, suposo, no? Mare de Déu del cap. Està bé. No, estan bé, que és la taula. Està bé. A més, tot el marc també té filigrana, I naturalment els altars, la lletra havia de ser en llatí, perquè si no, s'hi fem en castellà. I per tant, tot... Sempre millor en llatí, llavors. No hi ha discussions, No hi ha discussions. Més universal. Aquí està, Aquest ja... Aquest és l'últim que va pintar l'any 53. Ja és més simplificat, Tècnicament és molt ric. Inclús, ara no me'n recordava, aquí fora, aquesta imatge, aquesta representació d'aquestes roses, és un rosari, això, és un rosari, Així que ni me'n recordava d'això, Llavors, al fons és tot cisellat, a canvi, aquest era un motiu de les creus del fons, La tècnica, naturalment, rica, perquè tota la túnica aquesta és tota daurada de sota, tota daurada i tot un treball,
eixugat, com un refregat amb el color i el daurat, eh? Doncs bé, i ara passem a l'altar. El gran ostre, d'acord. Me recordo que hi havia molta feina amb aquest, eh? Molta feina, eh? Molta feina amb els nus aquests, les imatges aquestes, eh? Aquest sagrat cor va estar exposat a una primera exposició que vaig fer, l'any 51. Uh-huh. Estava realitzant això, estava fet a mi. Em penso que hi havia aquest, no sé si hi havia un altre cor. Aquest va ser ell, eh? Això deu ser l'adoració de l'hort, la resurrecció. Uh-huh. Això és dels temes que normalment existien sempre en el retaule. El que passa que normalment el retaule gòtic, el tema aquest estava al cot a dalt, eh? Sí. A dalt hi havia la crucifixió, la imatge central i el mig, i la història i el bancal amb diferents sants, eh? El Ribas va fer aquesta manera, està bé, està bé. No, recordem que és l'altar del Sagrat Cor i que el va pintar l'any 51. I va durar, aquest va durar temps, eh? Sí, no? Aquest va durar temps, sí, no, aquest era complicat, eh? Ja dic, aquesta ha sigut la meva aportació en la decoració dels retaules d'aquesta església, eh? Molt, molt interessant, eh? Doncs bé, moltes mercès per haver estat aquí amb nosaltres, haver compartit ja el seu coneixement i bé. Aquest, tota la demostració del que es podia fer, el que es començava a fer amb la tècnica de la taula, eh? Doncs ha estat un plaer tenir-ho. D'acord. Mercè. Molt bé. Moltes gràcies a vosaltres, eh?